L'estudi bàsicament consisteix en administrar un fàrmac fibrinolític després de realitzar un tractament endovascular mitjançant la trombectomia mecànica. És a dir, en la trombectomia mecànica el que aconseguim és obrir les grans artèries del cervell que han ocasionat l'ictus i a posteriori administrem un fàrmac amb la intenció d'intentar desfer els petits qualls que queden a la microcirculació cerebral del pacient. Resultats que ha demostrat l'estudi són resultats molt rellevants, molt importants, de forma que el que hem vist és que als 3 mesos després de que un pacient ha patit un ictus hem passat de tenir a un pacient sense cap mena de discapacitat, hem passat d'un 27% a un 59%, és a dir, hem augmentat més del doble la taxa de completament absència de seqüeles i discapacitats en els pacients que han patit un ictus.